Voleu... Tu recordes el teu primer gol amb la selecció catalana? Sí, jo recordo... Jo havia marcat un gol contra Brasil. Sí, aquest és el primer. Jo en dic el primer. Aquest, llavors hi ha un penal contra Lituània. El de Brasil és xulo. Vam la lliçó presa. Va, anem, veiem aquests gols. Aquest és el penal contra, Lituània. Això amb, amb el nou de davant de centre, sí, aquell dia. M'ha sorprès quan t'he vist amb el 9, eh? Sí. M'ha sorprès moltíssim. Bueno, perquè devia ser els últims en triar, i trien el 10 i tots aquests els trien altres. Aquest és un bon gol. Aquest és un bon gol. Buscava l'assistent i no l'he trobat, però aquí és el dia... És el Curro Torres, l'assistent. Sí, Curro Torres. Sí. És molt de Gerard, no, aquest gol? Cabell llarg, aquella època de cabell llarg. Era que dinàvem 0-4, aquest va ser l'1-4, crec que el Sergio García... Falete va marcar el 2-4 i, clar, la gent va dir si aixequem un 0-4 contra Brasil es cau al Camp Nou. Llavors va marcar el 5è, crec. Però sí, són dos gols que sempre recordo, i sempre que tenia la crida a la selecció o que sabia que hi havia partit, per mi era un dia especial.